Llibres lliures és un programa de llibres sense corsé ideològic. Bueno, s'acaba de fer el llibre de la pinya que va sortir... Quan va sortir? Doncs va sortir cap a finals d'abril, vam treure el llibre. És, bueno, la pinya és un col·lectiu que du a terme un projecte educatiu i d'autogestió i estem formalitzades en una associació i ens basem en unes eines i pràctiques que són, bueno, que intentem ser respectuoses amb els processos de creixement i de desenvolupament dels infants. I això, ara s'ha escrit el llibre per els 17 anys que portem i el llibre surt una mica perquè, bueno, ens han estat entrevistant i s'han fet alguns estudis acadèmics, no?, sobre la pinya. Llavors es va demanar en un moment donat en l'àmbit universitari, no? Han sigut aquests estudis i es va demanar de publicar-lo també de forma divulgativa i quan va sorgir aquesta idea, doncs vam dir, hombre, estaria molt bé que siguéssim nosaltres, no?, les primeres que publiquéssim alguna cosa de la pròpia pinya. Llavors és un llibre escrit a quasi 60 mans, moltes persones han participat i estem, això, molt contentes, molt orgulloses. També és un llibre que, igual que nosaltres sempre intentem, doncs, portar el pensament crític i una educació crítica amb tot el que passa, doncs és un llibre també molt autocrític i que, bueno, parlem una mica de l'estructura. És un llibre escrit des de la pròpia experiència i... Llavors són, què, unes 300, 200 pàgines? Són quasi 400, crec. 400 sí, pàgines. Sí, quasi 400 pàgines i això, tenim l'històric amb els orígens i cada etapa també vinculant-ho amb els moviments socials i de lluita a Barcelona. I bueno, autogestió, el tema de les decisions del col·lectiu, no? Uh-huh. La pedagogia, el tracte amb els infants, no? Són diversos temes de... Sí, tractem tot això. També hi ha una part molt interessant que està fet des de... tant fent entrevistes com explicant experiències les expinyones, les peques que han passat pel projecte, posen, no?, una part del llibre i també tractem tant temes estructurals com els debats i les dificultats que hem anat tenint. I també això, la relació amb altres col·lectius que sempre ha estat molt, molt present a la pinya. Molt bé, la pinya és, diguem, una escola bastant de tendència llibertària pel fet de que ha sigut molt construcció de nou, no? L'escola de la pinya és com, d'alguna manera, un dels primers experiments, no? Clar, jo crec que el més especial de la pinya és que va sorgir com un projecte realment no, això d'autogestió amb educació llibertària, educació lliure, que està molt vinculat a moltes experiències col·lectives, però que no agafa una línia específica ni amb el tema pedagògic ni amb el tema polític, sí que això amb molt de vincles amb molts altres projectes d'ateneus llibertaris, de projectes d'autogestió. Doncs això, l'actitud de respecte cap als infants, creiem que és bàsica i sobretot de manera col·lectiva, no? Que la diferència més gran que jo li veig amb altres projectes educatius és que realment el col·lectiu és bàsic, és superimportant i en un món on això, no? El consum, la competitivitat, l'individualisme semblen ser com valors prioritaris. Aquí ben al contrari, no? Intentem anar cap a la justícia social,
i cap a la comunitat com a valor, el suport mutu, el compromís i la responsabilitat col·lectiva, no? I també, bueno, el que és bonic és que tot això és dins de l'heterogeneïtat que hi ha al propi col·lectiu per les persones que ho composen, que som realment un grup molt divers, com he dit abans, sense una línia clara, sinó agafant el que ens ha semblat que funciona, i cada any amb la gent que hi ha som nosaltres les que participem de la presa de decisions, una presa de decisions en consens, que també és com bastant diferent de la majoria de llocs on les decisions normalment es prenen per majoria. Sí, no? En això podria ser una gran experiència que té la Pinya com a col·lectiu, d'haver sostingut un ritme setmanal d'assemblees amb bastant nombroses, no? Exacte. I a més això, que és un col·lectiu que ha passat de ser un grup molt petitó en aquests 17 anys a ser l'any que més hem sigut, han estat 35 infants, això vol dir més de 60 adultes intentant posar-se d'acord, no? I també una cosa que a mi em sembla superimportant és que quan se'ls transmet a aquests infants el respecte, també se'ls està transmetent la responsabilitat social, no? Que elles tenen amb si mateixes, amb el seu propi grup, però també amb totes, no? Amb les adultes, això sí que ho veig també bastant diferent. Molts projectes posen l'infant al centre, i aquí els infants estan al centre, però sempre des del respecte per totes les que formen part del col·lectiu, també les adultes, no? No ens posem de vegades sí en un segon plànol, però no en un segon plànol en la importància de mantenir el respecte per nosaltres mateixes o per els nostres propis valors de cadascuna de les que s'imposen. Suposo que també a nivell, diguem, ja amb el pas del temps, jo recordo una pegatina que hi havia a Cal Suís, al pis de dalt, que deia: si podemos educar una generación en libertad, ya nadie les podrá quitar ese tesoro, no? I una mica l'experiment d'haver fet una criança amb una mica de participació en la llibertat dona, doncs, a les noves generacions pràctiques de més d'autonomia personal, d'organització col·lectiva, no? Absolutament, no? El fet de ser capaces de prendre decisions constantment del que volen fer, del que, o sigui, les tries són constants, i també les tries, com he dit abans, en col·lectiu, no? No solament les tries individuals del que vull fer en cada moment, sinó del que vol fer el grup, del que volem fer com a col·lectiu. Això és edificant, no? Per mi els hi dona això una base molt diferent a la societat on estem vivint. Més enllà, no?, de la competitivitat, sempre buscar el suport mutu i l'ajuda entre iguals. Estàvem parlant del nou llibre de la Pinya, publicat a l'abril del 2021, i que es diu, com el seu nom indica, La Pinya. La Pinya. I què vols, que en fem quatre mots? No sé, com s'ha organitzat? Bueno, més o menys s'ha explicat que ha sigut una intervenció de 60 persones, i això ha donat un contingut. Mira, n'hi ha una cosa, bueno, com ja saps, la meva relació amb l'ortografia, no? O sigui, com persona que ha estat relacionant-se amb l'ortografia i té una complexitat amb l'assumpte, resulta un tema molt interessant, no? Perquè justament li donem una importància vital a un llibre dintre dels col·lectius i els moviments socials, que no és gaire habitual, no? La gent, som experiències que no se solen relatar, no acaben tenint un contingut, no? O sigui, que ens movem per una essència d'un compartir, d'un parlar, però ningú posa el contingut al llibre, no? I a La Pinya, pues, potser és de les coses interessants en sentit, en global, dintre dels moviments socials de Barcelona, que succeeixi, no? Que n'hi hagi un llibre que parli de la història i que parla dels moments
de la història del que s'ha estat visquent a Barcelona, pràcticament, no? Quan us mireu el llibre, doncs això està molt present, no? I això també com per donar-li la importància que li donem al patriarcat, no? Perquè l'escriure és l'eina principal d'autoritat del patriarcat des del tiempo de los tiempos, no? És llibertat versus saber escriure, saber llegir, i a la vegada poder versus saber escriure, saber llegir, que acabem amb un llibre, tiene su cubillo. I llavors et referies a les faltes ortogràfiques. Sí, a les faltes ortogràfiques, sí, clar, perquè tots acabem seguint la Real Acadèmia d'Ortografia, no? Hi ha, diguem, una subversió una mica també del llenguatge en el sentit de les neoparaules o, diguem, llenguatge col·loquial i tal. No? Algo que està molt més admès a partir dels moviments feministes, etcètera, que són els que estan aconseguint fent cunya amb tot això en societat, no? I més s'accepta i es va reinventar el vocabulari i posant-lo políticament correcte, no? I és interessant, no? Molt bé. Llavors, bueno, entrant una mica en tema, així que hem parlat de l'índex, no? Doncs hi ha una presentació de la gent participativa des de la primera persona, no? Experiències personals. Hi ha bastanta participació dels infants, no? També? Dels infants, sí. Sí, és interessant. Perquè, bueno, està tot aquest aspecte emotiu, no? I després n'hi ha un punt de fil, no, que potser per mi és el més interessant, que remet al llibre, que és la no és la paraula, no és dir la conseqüència, no? Sinó és què s'aprèn o com surts quan tens un aprenentatge sota uns valors i un acompanyament, no? El qual és molt important, no? Perquè si mirem la trajectòria del que se'n diu d'educació lliure o viva o tal, pues és molt fàcil caure en un hedonisme, en una societat de classes diferenciada, moderna, no? I a la pinya, com no se surt d'aquest extracte social, econòmic, determinant ni cultural, pues és molt interessant també els valors que venen, no? I n'hi ha una diferència, n'hi ha un punt diferencial amb altres projectes, amb crios que ja tinguin aquestes edats i que s'hagin anat a societat i adaptant-se, no? Veus un valor afegit, no? I això el llibre, pues, en certa manera, ho reflecteix. Ah. Jugant amb la memòria, també, no? Perquè ja són gent que té una edat que ja no se'n recorda de quan eren infants, no? Ja estem parlant gent que ja té els seus 17 anys, etc., quan està escrivint, i ja no tindran la memòria de l'infantesa viva, no? Llavors, això és algú molt interessant que surt al llibre. Ah. Una mica t'estàs referint, diguem, a l'aprenentatge de la gent que passa per la pinya un cop ja s'ha format la persona, no? Com ja s'ha fet adulta i ha passat ja per aquest procés pedagògic que, clar, de la pinya. És que escola vol dir societat, no? Llavors, tota escola té un disseny social, pretén alguna cosa a més d'ensenyar-se uns continguts, no? I els valors en què es mou aquest ambient, pues, és l'important, no? I clar, fent la diferència, no? De la que serien el que se'n diu a escoles estatals, que no em posaria a jutjar, sinó el que són els projectes alternatius o escoles privades de nova línia, nova era o nova expressió, no? I aquí és on estic fent la referència.